Gaulle va tenir la sort i va aprofitar-lo. Era un dictador. De Gaulle va ser un dictador i va passar això. Que la gent es va rebotar, però es tenia que haver rebotat abans. El mateix que aquí a Espanya ens havíem d'haver rebotat abans amb en Franco, en els anys 50, ja ens teníem que haver rebotat. Els nostres pares, bueno, els meus pares, tenien que haver rebotat, però vivien amb una por, amb una all al cos, que ens costava molt en els xavals quan teníem 14 o 15 anys, i en l'any 71 teníem por que hi hagués un cop d'estat. Jo estava fent la mili i vam aconseguir munició i ens vam fer amb les claus de les benzineres, d'on tancàvem els camions, dels polvorins. Pensàvem que hi hauria un cop d'estat, com va passar després al cap d'uns anys amb el Tejero. I tot això, hi havia aquests dictadors i teníem un exèrcit de pandereta, perquè a l'exèrcit espanyol, què va fer a l'Àfrica, què va fer... I a la Guerra Civil, l'exèrcit d'en Franco va guanyar perquè hi havia els alemans, els italians, els americans no van enviar mai l'armament que tenien cobrat del govern de la República, i d'això se'n van valer, perquè a ningú li interessa que el poble sigui capaç de pensar i decidir. I bueno, hem anat visquent una època que tu preguntaves que per què jo et deia que feia almenys 5 anys que la crisi del Maó i era pels 400 euros que ens van donar repartit en 2 cops i després els 2.500 euros per adquirir un escut, però la crisi va ser una manera, jo vaig pensar, bueno, mira, 400 euros que els guardarem en un racó perquè ens faran falta aquests 400 i 40.000 més, vull dir, això és el que ha passat, vull dir, i bueno, es tenia que arribar el que ha arribat i es tindrà que arribar molt més, amb molta força, vull dir, no ens pensem que la història es repeteix sempre, Una cosa interessant com ha anat ara és que en el maig del 68 hi va haver moviment de dreta contra el maig del 68 gairebé sempre, en canvi ara sembla que no han respirat, entre altres perquè en aquests casos surten el que van intentar a Innsbruck a les primeres referèndum per la independència, clar, allò va ser clarament retroalimentador, no? N'han après i ara van més sobrevist. Bé, el cas és que acaba aquesta etapa, llavors torna a la normalitat. Noteu una cosa molt important. Pastanaga en plan dur, fins i tot amenaça cop d'estat i armar l'extrema dreta que començava a cascar pels carrers. I la Pastanaga també, penseu que estem parlant de... La gent va tornar perquè, primer, 35% d'augment els de la indústria, 13% d'11,5 els altres, però fins i tot es va pagar es van comprometre a pagar la vaga, el temps de vaga, el qual vol dir que es va pagar normalment gairebé un mes i mig a pràcticament tothom que no havia treballat. Bé, bueno, llavors s'acaba el moviment i hi ha unes conseqüències, i ara ja acabo jo això, en tot cas, si voleu, comparem alguna cosa més. A partir d'aquí, De Gaulle aparentment ha guanyat, però fa un error greu de conceptualització. Ell es pensa que ha guanyat la seva política. La meva impressió és que no, que el que ha passat és que no s'ha sigut capaç de crear una alternativa institucionalitzable permanentment. Per tant, aquest De Gaulle ho va fer en el fons malament, va posar tota la carn en l'assador però no ho va fer bé. Ell ho va interpretar com que ho ha fet molt bé i ja sabeu, va proposar una reforma dient que s'havia d'aprovar perquè la seva persona. Llavors, en referèndum, els francesos van rebutjar aquella reforma i va tenir que dimitir poc temps després. La meva conseqüència d'això és la següent. De Gaulle i el govern creu que la seva política ha triomfat. Jo crec que el que ha passat en realitat és que l'alternativa no ha sigut capaç de consolidar-se. Llavors es va permetre aquesta situació de batalla campal en què a poc la gent que es va covardant primer o la gent que ja no ho veu clar o el que sigui van retornant al treball, queden uns grups, aquells se'ls il·legalitza i el que sigui, no?
Bé, jo diria que el maig del 68 és un dels antecedents més clars del vostre moviment, però que hi ha diferències molt apreciables. Destaco, no hi ha líders carismàtics, allí encara hi havia una verticalitat, d'acord que rebutgen els líders anteriors del Partit Comunista, Mitterrand, bueno, Mitterrand era el socialista, intenta, com es diu, encapçalar la pancarta, no? I tal, no ho aconsegueix. És veritat que els sindicats tradicionals i el Partit Comunista, etc., tenen un moment però no aconsegueixen dominar-lo, però hi ha fins i tot una verticalitat amb nous líders, no? Molt visibles, que són els que normalment parlen, etc. El vostre moviment és molt més horitzontal, és molt més refractari als lideratges permanents, massa visibles, que semblin apolític professional. Això em sembla que és un tret característic i a tenir en compte. El pacifisme, és evident que el maig del 68 va començar pacífic i va ser radicalitzat per la violència de la policia, però després va jugar la carta de la violència, cosa que no heu jugat vosaltres. Em sembla intel·ligent perquè, clar, va permetre... Bueno, el general aquest probablement va dir que sí, Ara no vinc perquè encara no està la situació tan greu, però vindré si està pitjor, no? Havia de negociar per treure el seu manifest. Sí, clar. Bé, el cas és que jo diria ensenyança número 1, però no sé com fer-ho, És a dir, passo la pilota amb tota tranquil·litat. Fer de manera que alguna cosa de les reivindicacions s'institucionalitzi de manera estable, permanent. Perquè si no, a veure, jo m'imagino que després igual ja no van donar augment de sou en 4 o 5 anys, en la qual el guanyat en quant a sou d'aquest 35% ràpidament ho trauen per altres coses, no queda un guany així. Sí. Home, al principi sí. Sí. No, a veure, és que la gent es va acollonir molt tothom, És a dir, sembla que no, després no sabia com havia tornat enrere la cosa, perquè es va inflar molt ràpid i es va desinflar molt ràpid i la gent no sabia molt bé per què. Per això De Gaulle comet l'error de pensar que ell de veritat ha desmuntat el maig del 68 i perd el referèndum després perquè la gent d'alguna manera diuen no, això no. La gent simpatitzava en el maig, però no acaben de trobar què en pot quedar de permanent. Comença una violència de pim-pam, amb elements d'extrema dreta, dissolució del moviment, divisió, etc. I clar, amb aquesta guerra així, una part de la gent, la més pacífica, se'n va, es queden els més radicals, els radicals a vegades es passen, amb la qual desmunten la legitimitat que tenia el moviment i fa que la cosa empitjori. Per tant, jo i aquí em callo, la idea és eslògans molt bé, fantàstic, però aconseguir que, a veure, per exemple, una possibilitat que teniu, i és, sembla que la voluntat no és un cop, diguem-ho així, una revolució clàssica. Sembla que això no està en la ment. Llavors, a mi em sembla que l'actitud pacífica d'una mica deixar que a poc vagi calant amb aquesta popularitat unes quantes idees bàsiques, que si pot ser que vagin més enllà de avui us donem un augment de sou que demà els traurem, no? O per 100 euros o el que sigui, no? Coses d'aquest tipus. Una cosa més sòlida que canvia una mica les regles del joc. Però rebutjant aquest xoc de tot o nada que clarament el poder el sap utilitzar molt bé. Perquè llavors fa una pastanaga demagògica i després un bastó molt fort i clar, aquí el maig del 68 amb aquest aspecte va ser bastant trist. Penseu que els partits clàssics sempre han pensat que bé,
Si allò es va fracassar perquè ells no lideraven el maig del 68. I amb vosaltres pot passar algo semblant. De que si la cosa no funciona, clar, és que han intentat funcionar fora dels partits, sindicats clàssics, i allí no hi ha lloc per a res. Per tant, la idea és, diria que potser l'element interessant és aconseguir que efectivament un moviment horitzontal, no institucionalitzat, no compromès a fons professionalment en la política, deixi unes polítiques, encara que potser no siguin les últimes, clares, que marquin un canvi del joc. Però bé, això jugar-ho, jo mentre feia memòria i veia la dinàmica i tot això, jo diria que va haver un moment en què el maig del 68 podia haver aconseguit molt més que no el 35%, etc., molt més que la dimissió de De Gaulle, que no la van aconseguir només a posteriori, i clarament va haver un bloqueig amb una gent que m'aprecio molt i que he estudiat, uns radicals per un cantó, els altres covards per l'altra banda, que va impedir que d'allí en sortís, diríem, a veure, el que ha quedat és una mitificació, ha quedat un símbol, ha quedat unes pràctiques, per exemple, la manera que us organitzeu, jo crec que l'antecedent més clar és aquest comitè d'ocupació, etc. Però, clar, potser hauria de quedar unes polítiques que d'alguna manera se les hagués d'empassar al futur govern. Sembla que seria del PP, que serà del PP, però encara que no sigui del PP, que serà el PP, me temo, unes polítiques, i això el maig del 78 no ho va aconseguir. Va haver un moment en què van fer un escagmat, va haver un moment en què realment, penseu que posar, el govern francès era molt més poderós que el franquista, controlava molt més la societat. És a dir, posar De Gaulle i el govern francès, Pompidou, etc., contra la paret, és algo que, per exemple, aquí no ho van fer ni el 20 ni el 20N. Tenien problemes amb el seu mateix exèrcit. Tota la gent que va tornar d'Argel i els que havien anat Sí, ara que vagi... De Gaulle en aquells moments tenia problemes amb el seu mateix exèrcit. La gent que va haver de marxar de viatge en fuga d'Indochina a Argel eren soldats fracassats i militars professionals fracassats. No estaven d'acord amb en De Gaulle. I quan va donar la independència a Argel es va crear molts enemics, que ni ell era fort. El que passa que per als espanyols, que vivíem en una dictadura pitjor, més dura, en De Gaulle ens creiem que era liberal, que tenien uns drets als treballadors, i era un altre dictador vist des del meu pare, els meus oncles i els companys d'ells, era diferent. Jo després de més gran, que va donar temps a veure-ho i a travessar França de moltes maneres, era una circumstància que no és aquesta. En aquella època les indústries franceses eren franceses. Avui en dia estan tan globalitzats com nosaltres.